Digui? Què? Ja no em saludes, Ladybug? Ja està, la tenim, som-hi! Ves per on? Diria que ha trucat el número correcte. Us penseu que darrere de la màscara de Ladybug s'amaga una bona noia? Doncs us equivoqueu! I Ladybug és la Chloé Bourgeois! I tu qui ets? Jo em pensava que era ella, Ladybug! Sento aixafar-te l'exclusiva. La pròxima vegada comprova les teves fonts. Molt bé, canvi de programa. Alia! La Lia s'ha desconnectat! Soc Lady Wifi! Flash informatiu! Ladybug, ja és hora de saber qui ets realment! Segueixa'm! Què? Quin pla tenim? El seu poder li ve del mòbil. La portarem al soterrani on no hi ha cobertura. Sense cobertura, no té poder. Ben vist, noia! Va, hem de baixar més. No te m'escaparàs, Ladybug. Prepara't. A què et dediques tu quan no ets Ladybug? Al·lucino. Creus que és el moment de parlar d'això? Ha tornat a l'interior de l'hotel. Ha trebat totes les portes. Ei, t'imagines que ens coneguéssim a la vida normal? M'estranyaria. Aquesta està tancada. Aquesta l'ha deixat oberta. Què, preparat? Comptem 3. 1, 2, 3! I jo que estava preparat. Segueixa'm. On s'amaga? Què són tots aquests mòbils? Però per què em té tanta mania a mi? Em pensava que et buscava a tu! No m'agafaràs mai! Això és el que et penses! No, no, no! Aguanta que vinc, Ladybug! Esclar, el muntaplats! Qui és Ladybug? És una superheroïna o una supermalvada? Com podem confiar cegament en ella si no sabem ni qui és? Tenim el dret de saber-ho. Però per què no surt? Perquè és màgica? S'ha acabat el temps, Lady Wifi. Ai, que romàntic. El gatet ha vingut a salvar el seu escarbató. No sóc el seu escarbató. D'això en parlarem una mica més tard. Quin cop! L'anell! No fa gens de calor aquí. Però on és? No m'aniria malament un cop de mà. I ara què? Què en faig de vosaltres dos? Obliga-la a fer servir el Lucky Charm. Es destransformarà, tu coneixeràs la seva autèntica identitat i jo tindré el seu prodigi. Si no salves ràpidament el teu company, se li congelaran les idees. Bona sort amb el teu enamorat. Jo tinc coses més importants a fer.